Hem trobat un vídeo d'en Marc Giró, el mític programa Les Mil i Una, del no menys mític Jordi González, de l'any 98. 98? Però llavors no fa 10 anys, en fa... 25. 25. Jo aquella època estava presentant malalts de tele, me'n recordo. Jo no havia nascut, em sap greu. Marc Giró, endavant. Toni de Girona, hola Sònia i la Mireia de Berga, per posar algú, que diuen que la sardana no és avorrida tal com ha dit l'Albert de la Torre. Perdona, estava maniquí total, m'he vist a mi i dic, mare de Déu. Vocalitzaves molt i parlaves bastant més a poc, cara. Bueno, hi devia tenir por, perquè fa 25 anys, i estava davant del Jordi González. Tenia por. Clar, normal.